Mai pots oblidar a qui has estimat, ni desprendre't de tot el que has viscut. Sempre recordaràs aquell moment grat, la delicadesa d'un mot contingut, la dolça tendresa d'un cos abraçat, el suau alenar d'un gest conviscut, la felicitat d'un instant memorat, o tot l'amor que has donat i que has tingut. I quan la vida ens enfronta al dolor, voldríem ser forts, en voldríem fugir, però no podem. Estem plens de buidor d'un sentiment que voldríem compartir. Ens amara una profunda tristor, d'una tristesa que no vol defugir. I penes, i és bo que penis. I penses, i és bo que pensis. I plores, i és bo que ploris. I crides, i és bo que cridis, perquè teu és el patiment i teu és el sentiment. I ningú com tu sap quin dany fa la pèrdua del company, d'aquell amb qui, any rere any, comparties els teus afanys. Tens clau al cor, tens pena i tens dolor, i només tu saps com costa resistir la dolorosa sofrença de l'enyor, la pesarosa partença de l'amic, la nul·la condolència de la tristor, immensa buidor, difícil d'assumir. Si us plau, atura't. Recorda els moments de joia, els gestos, els mots, els instants de felicitat viscuts intensament, les constants mirades conviscudes internament, i rememora amb il·lusió tots els anys d'amor compartit, de records complaents. Mira el cel i torna a fer un pas endavant.